Entre el centenar de persones allí assegudes, afartades, ben vestides, tot ha estat qüestió de pisos, pentinats i bla, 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 bla. Quan la vaig fer, el primer cop, hi havia un fondo, una necessitat de reivindicar alguna cosa. I aquest cop, no és que no em senti revolucionària, evidentment, però és des d'un altre lloc. És més des d'una rendició, des d'un... Hauré d'acceptar que el món és així i veure què puc fer jo dins d'aquest sistema, no? Més que no pas m'agradaria suïcidar-me per no haver d'aguantar aquest sistema que em fa patir. És com podem conviure amb el patiment, com podem conviure amb la misèria humana, no? I crec que és un punt d'inflexió diferent. R, el conec com a mi mateix. S, el meu millor amic. T, sí, vaig passar amb ell 15 dies. És una dona que va tan a la profunditat de les coses, tant, que crec que és una profunditat on tots tenim un denominador comú, que és humanitat. D'una hora a una altra, fins a aconseguir aquesta massa indivisible, la que vosaltres anomeneu